Que un dimecres, entre setmana i fins passades les 9 de la nit, el casal municipal estigués ple amb 210 persones d'Ascó i d'arreu de la comarca tenia molt sentit si en sabíem el motiu. L'expert en psiconeuroimmunologia i medicina integrativa Xavi Verdaguer oferia la seva primera xerrada al territori i ho va fer durant més de 2 hores per explicar el seu enfoc multidisciplinar sobre la salut. I és que per al seu equip és important saber com funcionem en global per entendre què ens passa. Jo m'encarrego d'explicar-te com funcionem perquè tu puguis, veient com et despertes al matí, a quina hora vas de ventre, si quan te despertes a les nits tens pipí o tens pipí i tens set, també, com surten les caques, com surten els pets. De fet, avui començo la conferència, no sé si això ho podem dir en veu baixeta, començarem la conferència amb el viatge d'un pet. Ell serà el protagonista per explicar-nos, des que comencem fins que desapareix el pet, què és el que es va trobant a l'estómac, a l'intestí prim i al còlon, perquè la gent ha de saber que els problemes d'estómac comencen amb el descans a les nits. I la gent que no descansa a les nits sol tenir problemes d'estómac. I la gent que té problemes d'intestí prim o còlon, és a dir, un pèl més avall, sol tenir problemes d'ansietat i depressió. Per això hi ha molta gent en restrenyiment que està a baixa anímicament o gent que té diarrea o còlon irritable que tenen més problemes d'ansietat. Semblen temes diferents, com si tot em passés a mi, i està tot molt relacionat amb els dos cervells, no? Que hi ha aquesta connexió directa. Doncs això serà el primer que compartirem, perquè si aconsegueixo que les persones que estan aquí fora esperant tinguin curiositat per entendre per què em passen les coses, ja ho tenim. La sessió d'aquest divulgador científic, que compta amb més de 300.000 seguidors a Instagram i 2 llibres publicats, va servir per encetar la resta de propostes de la primera edició de la Setmana de la Salut Ascó, que tindrà lloc fins el 20 d'octubre. La propera sessió serà amb Míriam Galindo, presidenta de l'Associació de Familiars de Persones amb TDAH, per parlar precisament d'aquest trastorn.